Concertat del Parvit, presentada pel diputat senyor Alberto Jarau y Vicente del grup parlamentari Podem i Illes Balears. Té la paraula el diputat senyor Alberto Jarau. Gràcies, senyora presidenta. Bon dia a tots, senyores i senyors diputats, senyor Marc. Aquestes darreres setmanes hem assistit a una nova pugna entre el govern d'aquesta comunitat, un nou govern que pugna amb els col·legis situats en el Parvit, uns a favor, uns altres en contra, en aquest cas per suposar les irregularitats en els expedients de concertació d'aquests col·legis. Hem de recordar que aquests col·legis segreguen per sexe el seu alumnat quan tenia una sentència del Tribunal Suprem que indica que els centres que separen a nens i nenes en diferents classes han de quedar exclosos de la possibilitat de rebre concerts i, per tant, no s'ha de subvencionar l'educació masclista. I també convé recordar que va ser el govern del molt corrupte Jaume Matas, a l'agost del 2006, qui va concertar una sèrie d'aules des de 2007 fins a 2019, molt coherent amb la política del Partit Popular de desprestigi de l'ensenyament públic per provocar així fugida d'alumnes cap a la privada i cap a la concertada. Malgrat l'últim govern de Progrés ja va intentar suprimir aquests concerts emparant-se en aquesta sentència, un defecte de forma va impedir que es complís l'ordre de supressió del concert. Sembla que no va passar pel Consell Consultiu. Sembla que la història es repeteix i alguna cosa s'ha hagut de fer malament perquè ara el Tribunal Superior de Justícia de Balears torni a sentenciar en contra del govern. No heu pogut aturar la LOMCE, espero que esteu més encertats en aquest cas. En qualsevol cas, quina és la situació actual dels concerts dels col·legis del Parvit després d'aquesta sentència del Tribunal Superior de Justícia de Balears? Té la paraula el representant del govern. Moltes gràcies, senyora presidenta. Moltes gràcies, senyor Jarau. Vostè i jo tenim coincidència amb una sèrie de coses que vostè ha plantejat. En primer lloc, és evident que la història dels centres del Parvic és una història no clara, és a dir, una història de favoritismes des del punt de vista de la venda de terreny i des del punt de vista de la forma com se duu el concert, del qual la realitat és la que jo estic dient. En segon lloc, vostè i jo estem d'acord en que l'educació segregada, i que algun diuen diferenciada, no és un model amb el que jo defenso. Jo respecto els pares i les mares que volen tenir aquest model educatiu, però no comparteix l'idea de concert educatiu en aquest aspecte. En tercer lloc, és evident que la LOMCE és una llei que malauradament jo no puc derrogar, no puc, és a dir, li per mi que no puc derrogar, molt gran m'agradaria, però això és una cosa que depèn del Congrés de Diputats i, en fi, de tot un pacte de polític. Però l'article 84.3 de la LOMCE diu el que diu, i diu que realment els centres concertats o els centres que tinguin educació diferenciada no han de ser objecte de discriminació de punt de la concertació. Per tant, aquesta és una qüestió. Després, nosaltres, el que hem fet quan vam arribar al govern és constatar una irregularitat. Hi havia, d'acord amb unes sentències judicials, hi havia un conveni entre la propietat i la Consell d'Educació que no se va tramitar. I, per tant, si no se va tramitar, no teniu ni informes jurídics ni econòmics adequats perquè això se pogués dur a terme aquesta concertació educativa. I així tot se va seguir pagant. I aleshores, des d'intervenció, se va dir això no se pot pagar perquè aquest conveni no s'ha tramitat i, per tant, no s'ha assignat el concert educatiu. I nosaltres vam fer una revisió, no tant per aturar el concert, sinó per fer una revisió del mateix. I aquesta és la situació que en aquest moment, a dia d'avui, tenim. Per tant, nosaltres ens movem en dos elements. Nosaltres, els principis, les tenim, que no acceptem aquest model educatiu, però també tenim clar que nosaltres ens hem d'apoyar a les sentències judicials. I aquí a les Illes Balears hi ha 4 sentències judicials que donen suport a que realment aquest tipus de centres es vulguin concertar. I tenen concertat infantil, primària, i se té concertat tot, excepte aquesta suspensió que realment la interlocutòria de la jutge ha fet i que realment nosaltres respectem com no pot ser d'altra manera. A partir d'aquí, nosaltres ens hem reunit amb els pares i les mares del Parvit, ens hem reunit amb la propietat en fer reunions per tal de realment arribar a un acord i fer un concert d'acord amb el que ha dit en les relacions judicials en temes de primària. En temes de secundària, la nostra posició és distinta. Senyor Jarau, vol fer ús de la paraula? Sí. Té la paraula. Sí, molt bé, moltes gràcies. Bé, li agraeix la confirmació de que vostè i jo coincidim també en la no segregació dels alumnes en aquests centres i també coincidim, crec jo, en que els col·legis concertats no poden suposar ni una privatització encoberta ni un negoci per a empreses que en moltes ocasions gens tenen a veure amb l'educació.
Consideramos que el que una administración democrática ha de hacer es controlar que los diners públicos, los de todos, cobresen las necesidades de todas las personas. El que no puede ser es que haya un trasvasamiento de financiamiento, y eso aquí también consideren, que anava a las escuelas públicas para desviar-ho cap a las escuelas privadas, como ha vingut passant en los últimos años, porque el Estado pretende estalviar en educación y sustituir escuelas públicas por concertadas. El primer es el primer. Garantir el acceso universal y gratuito a la educación, y eso fa la pública. Eso no significa apostar para suprimir las concertadas. Aquí también coincidimos. Los pares han de tener derecho a triar on volen que estudien els seus fills, pero han de ser todos los pares. Señor Jarabo, el seu temps ha acabat. Té la paraula el representant del govern. Li record que només li queden 10 segons. Sí, ho sé. No, jo, evidentment, amb això estic d'acord. Per nosaltres, la concertada ha de ser un servei públic i, en aquest sentit, nosaltres volem arribar a un acord de l'escola concertada, del sindicat, per establir clarament les regles del joc. Moltes gràcies. Perdó, senyora presidenta, senyores diputats, senyores diputades. En el marco de los acordes pel canvi, el Gobierno se comprometió a hacer efectivas las medidas de rescate ciudadano dentro de los 100 primeros días. En Baleares hay más de 60.000 personas que se han visto privadas de algún suministro básico, luz, gas, agua. Después de más de 60 días de acción de Gobierno, ¿hay algún programa en funcionamiento o en desarrollo entre la Dirección General de Consumo y la Dirección General de Planificación y Servicios Sociales a efectos de evitar cortes indiscriminadas de luz, gas, a ciudadanos en situación de vulnerabilidad social? Gracias. Tiene la palabra el representante del Gobierno. Gracias, señora presidenta. Señor diputado, perdón, en primer lugar que le doy esa esquena. Es que no me remai en aquest cas. Vostès preguntarà per què respon aquest conseller, simplement per el fet de que a la conselleria també hi ha l'àrea d'energia, i a partir d'aquesta situació es plantejaran les respostes que es tenen que donar. Estan parlant d'un greu problema, que en quant a conselleries és transversal. En la pregunta es fa referència a dues direccions generals, una de la conselleria de Salut i una altra de serveis socials, però repeteix que la nostra conselleria també vol estar implicada en buscar solucions, i com que és un problema transversal i complicat, entenem que la solució que es pugui aportar també ha de partir d'aquesta transversalitat, i farem conjuntament una proposta que intentarà com a mínim resoldre realment aquesta situació. Efectivament, estem en 60 dies dins de 100, esperem poder fer efectiu aquest compromís que tenim adquirit de parlar de com podem solventar aquesta situació i buscar que realment l'administració, com hem vingut dient, aquest govern pretén i té intenció de treballar per les persones. No té ninguna altra intenció. No volem fer feines ni anuncis de cara a la galeria, sinó treballar per les persones, com li dic. I així ho farem. I esperem poder millorar fins i tot l'acció que ha tingut o que ha tirat endavant l'administració amb aquest tema fins ara. En què ens hem trobat? Simplement una cosa. Un conveni existent entre la Felip i una empresa que és Endesa, en quant a establir una fórmula per intentar solucionar alguns problemes relacionats amb aquesta situació. Això demostra poca claretat, poca intenció d'altres administracions en implicar-se en resoldre aquest problema, cosa que nosaltres sí volem fer. Entenem que no ha de ser els ajuntaments els únics que es facin càrrec d'espai de resoldre aquesta situació, i entenem, per un altre costat, també que les empreses no poden dedicar-se únic i exclusivament a cobrar, perquè sí, sense implicar-se també en la situació provocada. Provocada, repeteix, i m'agrada recordar també, per una actitud a l'hora de governar, per una política de retallades salvatges que ens ha portat o ha portat a un sector d'aquesta societat en aquesta situació tan greu i problemàtica. Però tinc la certesa que a través d'aquestes propostes que es faran del govern millorarem la situació d'aquestes famílies necessitades. Senyor Baltasar Damià Picornell i Lledó, del grup parlamentari Podem i Illes Balears. Té la paraula el senyor diputat Baltasar Damià Picornell. Moltes gràcies, senyora presidenta. Senyors diputats, després de més de 4 anys de la paralització de les obres del tren de Llevant, Manacorta, i la gran inversió que hi ha feta amb una infraestructura ara convertida en una via verda, llegíem aquí l'estiu a la premsa, no hi haurà grans projectes, el tren d'Artà queda apartat.
Título que nosaltres i alguns grups no vam entendre. Esperen que aquest govern no estigui en la mateixa línia de manteniment d'aquesta que volia fer l'anterior govern. La part forana de l'illa, com tots i tots sabem, té un greu problema de mobilitat amb el transport públic. I el tren és una demanda de la societat de la part forana donada de la pròpia flexibilitat d'horaris en el transport públic. El que implica sempre que va agafant el cotxe amb el que comporta, embotellaments de tràfic, accidents, més morts a les nostres carreteres i sense parlar de la contaminació. Des del grup parlamentari Podem no hem entès perquè en algun moment s'ha arribat a dir no al projecte del tren de Llevant, ni sobre la base de quin motiu no es volia portar a terme. Malgrat això, aquestes darreres setmanes ens deia que el govern no renuncia a ell. Així que ens agradaria que ens ho ratifiqués. Per tant, té previst la seva conselleria de Territori, Energia i Mobilitat prolongar la línia existent de Manacor fins a Artà durant aquesta legislatura? Moltes gràcies. Té la paraula el representant del govern. Gràcies, senyora presidenta. Bon dia a tots, diputats i diputades, en aquest primer ple d'aquest període. Senyor diputat, perquè quedi clar i perquè ja ens estalviem males interpretacions i més dubtes, sí, és intenció d'aquest govern executar el projecte de tren fins a Artà. Dit això, i repeteix per evitar interpretacions, recordar uns fets claríssims. A ningú se li escapa, ni a vostè sé que tampoc, quina situació econòmica tenim en aquests moments. Pues, situació econòmica general i situació econòmica que ens hem trobat els pressupostos i les arques d'aquest govern i que limiten clarament la capacitat d'execució de segons quines propostes. Dins d'aquesta situació ens veiem obligats a prioritzar determinats projectes. I el que vàrem dir en aquest moment no va ser no en aquest projecte. Vàrem dir que no seria el primer, perquè entenem que n'hi ha un que és prioritari i necessari, a més, abans d'executar aquest segon que s'estrena Artà. I és electrificar tota la xarxa actual. Per tant, com a prioritat, en primer lloc, electrificar, després de fet això, sí, la següent prioritat és estrenar Artà. Per tant, tenim intenció dins d'aquesta legislatura de sí poder tirar endavant aquest projecte. Projecte, per un altre costat, podríem ja amb més facilitat poder executar si no ens haguéssim trobat que una absoluta deixadesa de funcions per part de l'anterior govern en quant a reclamacions dels drets i necessitats que té aquesta comunitat autònoma, entre elles en matèria d'infraestructura de tren, va fer que ningú d'aquest govern es preocupés per reclamar de Madrid allò que ens correspon com a comunitat autònoma i que, a més, teníem signat per via de convenis. L'únic que ha de fer és reclamar dels ministeris compliment de convenis escrits i específics. I, per tant, aquesta és la primera feina que farem des de la conselleria. Intentarem convèncer en el ministeri a què és el que ens toca, a què és el que volem i, tenint aquests fons, podrem fer front a l'electrificació en primer lloc i en el projecte de Trenartà després immediatament. I si es dàs el cas, simultàniament també estaria bé. Gràcies.